Gran ambient i excel·lents resultats del Club Natació Terrassa en el Campionat de Catalunya d'Hivern Open de Natació Adaptada que es va disputar dissabte a l'Aia Olímpica. L'equip agarenc va sumar un total de 9 medalles en el seu retorn a casa i defensant els colors del club agarenc, Sarai Gascón va brillar en penjar-se 4 ors, resultats que li van valer la distinció com a millor nedadora del campionat. La terrassenca es va imposar en els 50 i 100 metres papallona i en els 50 i 100 metres braça. Bueno, la veritat és que estic molt contenta de tornar a competir per al Club Natació Terrassa. A sobre, aquesta primera competició del Campionat de Catalunya a celebrar les instal·lacions del club, així que no podria haver millor tornada. Molt contenta amb els resultats. He nedat 4 proves, de les quals m'he apropat bastant a les meves marques. És una competició molt bona per intentar millorar, per intentar fer equip. Judit Pérez i Pau González també van repetir presència al podi. La garenca va vèncer els 200 metres estils i va penjar-se la plata en els 100 lliures, mentre que González va doblar medalla de bronze en finalitzar tercer en els 200 i els 400 metres lliures. El nou metall va ser per a Irache Torres, bronze als 50 braça, categoria promoció. Al marge dels podis, el Club Natació Terrassa va totalitzar 15 places entre els 10 millors. Aquests resultats van permetre a l'equip agarenc, integrat per 13 nedadors, finalitzar segon en la classificació per clubs amb 101 punts, només per darrere de l'intractable Centre de Natació Mataró, campió amb 216. El Sant Feliu va ser tercer amb 96. La primera competició en llarga costa molt. Tot i així, hem aconseguit bons resultats, molts registres que han sigut molt satisfactoris, hem millorat marques, hem aconseguit medalles, estem molt contents. Toni Ponce, del Sitges i un dels participants de la nodrida representació paralímpica en el campionat, va rebre la distinció com a millor nedador de la competició. L'esdeveniment va plegar un total de 86 nedadors de 19 clubs.